Mig any de pandèmia i milers de morts després, no s'ha reforçat el sistema sanitari ni s'han millorat les condicions de treball del personal sanitari. Tampoc no s'ha reforçat el sistema educatiu. Amb una economia paralitzada, no s'han suspès lloguers, ni hipoteques, ni subministraments. Tampoc no s'han nacionalitzat els sectors estratègics ni s'han prohibit els acomiadaments. Mentre el poble acumulem deutes, angoixa i morts, els poderosos continuen acumulant propietats, beneficis i ajudes públiques. Ha arribat l'hora de plantar-se. Una nova estafa està en marxa. La injecció de milers de milions d'euros en rescats per a un sistema econòmic en fallida provocarà el saqueig de tot allò públic i un endeutament massiu. Els somnis de l'IBEX 35 d'una nova onada d'austeritat, privatitzacions i retallades de drets socials, civils i polítics agafa forma. Institucions, mitjans i partits tanquen files amb el règim en els moments clau. Aprofiten l'estat de xoc per estendre el control social i alhora tapar els efectes de les criminals retallades en sanitat que han deixat un sistema col·lapsat. Queda, confinament o restriccions dels drets de reunió i manifestació són les eines reciclades de la paperera de la història per domesticar-nos. Plantem-nos. Perquè hi ha una altra manera de viure, en què l'economia estigui al servei del poble i no dels beneficis d'uns quants, en què la salut i l'educació siguin els pilars i no la repressió i l'autoritarisme, en què habitatge i treball deixin de ser sinònim d'explotació per ser drets. Plantem-nos. Els col·lectius i organitzacions d'arreu dels països catalans. Endavant, Ossant, fem una crida a sumar esforços i treballar per aturar l'ofensiva contra les classes populars. No és hora de resignar-se ni de deixar-se atrapar pel bombardeig de por amb què ens volen paralitzar. Plantem-nos i plantem cara a la queda i a l'onada repressiva. Ni venuts, ni estafats, ni domesticats, ni silenciats. Plantem-nos. Hi ha una altra manera de viure.